com a actor soc l'Eleazar Masdeu i dins d'aquesta història doncs sí que és veritat que sóc una mica la part fosca o la part més xunga, per dir-ho d'alguna manera, però tot té la seva lògica i aquest noi és una mica incomprès, pobre. Clar. Pas que ens esteu escoltant i esteu dient a veure què està passant aquí perquè no entenem res, algú, ningú, el Jordi Folk, què és el que estem parlant? Ens estem parlant del llibre Ningú és un zombi, que el tinc aquí, que ara no sabia on l'havia deixat, que és un llibre que va escriure el Jordi Folk fa un parell d'anys, amb il·lustracions de l'Òscar Julve, que és molt amic nostre de la casa també, i que ara es transforma en un musical, i que avui mateix doncs es pot veure a Reus que ja no queden entrades, o sí que queda alguna. No em sap greu, que però no queden, però és igual perquè es tornen a repetir. Sí, a més tenim la platea plena, esperem, de programadors, de manera que nos la quiten de les manos. 22 d'abril segur que el tornareu a fer a Reus, però segur que el podreu veure programacions de que el trobareu a altres llocs. Així esperem. I doncs aquí tenim a dos dels protagonistes i el Jordi, que és això, el creador, que explica'ns una mica, primer, com va sorgir aquesta idea del Ningú és un zombi, com va sorgir?